Jo volia començar així amb aquesta imatge d'un cel estrellat. Aquesta fotografia té molt pocs dies, és del 30 de maig, és del pas de l'Estació Internacional de la NASA per Catalunya i per València. Es va poder veure durant uns instants al vespre. Veieu aquesta trajectòria, aquesta línia que passa. I tot just a sota de la línia principal hi ha una línia de color verd que és un estel fugaç. És el pas d'un estel fugaç al costat d'aquesta estació que gairebé s'entrecreua el pas d'aquest estel amb la trajectòria, visualment. I aquesta imatge m'interessava perquè aquesta mirada cap al cel que segurament vam fer de forma més especial aquest dia, aquesta mirada cap al cel, cap al firmament, que tenien els antics. Tu, Miquel, has introduït molt bé aquest tema d'aquesta concepció antiga de la natura. Doncs aquesta idea del cel és la que m'obre la porta a aquesta pregunta que em fèieu des de l'associació a l'hora de preparar la vetllada, que és com se m'esdevé el fet poètic. I la resposta és amb la mirada al cosmos, amb la mirada cap a l'espai exterior, cap a la natura. Em pregunto si amb el tràfic diari del nostre viure hem oblidat d'observar aquest cel, que és el que ens fa situar-nos en el món, és el que fa que ens plantegem el nostre lloc en l'existència. I la poesia sorgeix per mi d'aquesta observació cap al cosmos, cap a aquest firmament, és el firmamentum llatí, que vol dir aquest sosteniment del món. Pels antics el cel ho sostenia tot, és on hi havia l'estructura primordial, i és aquesta observació amb els espais naturals la que fa que sorgeixi el misteri. I per mi la poesia neix sempre a partir d'aquesta experiència amb la natura. El fet poètic que jo he vist que em fa pensar en l'escala d'enteniment de Ramon Llull. L'escala d'enteniment és una ascensió des del món sensible, hi ha les pedres a l'inici de l'escala, els animals, les plantes, i després trobem l'home, els àngels, el cel i finalment Déu. És aquesta ascensió d'allò sensible, d'allò material cap a allò espiritual o filosòfic. És l'ascensió cap al coneixement de Déu, que és extrapolable en la poesia, també aquesta ascensió cap a allò desconegut, cap al fet sobrenatural. És una mirada, de fet, propera a l'obra de Joan Vinyoli. Al llarg de la seva obra, ell explica, a través dels seus poemes, que un dels nodriments, si no l'únic, més importants per l'ànima humana és aquest misteri. Per tant, la poesia entesa com a misteri, com a fet ocult, que sorgeix a partir de l'observació d'allò que ens envolta. Aquí teniu una imatge de la cúpula de Santa Maria del Fiore, la catedral de Florència, les cúpules de les catedrals, que són les cúpules celestials que emulen el cel. I m'agrada començar per aquí, l'itinerari poètic on us vull portar, perquè Certesa de la llum, que és el primer de la tríada, projecta molt aquesta mirada de l'home cap al cel, cap al cosmos. I em va molt bé per començar el primer bloc de poemes que estan centrats en l'espai, en l'univers. Us llegiré els primers poemes amb aquesta cúpula tan meravellosa. Voldries ser a la cúpula del cel, perfecte atendre el dia, revelar-hi els seus designis més secrets, per saber on en neix la crida,
Voldries abastar del solstici primerenc l'esclat infinit, l'espurna rogent, fragments de l'essència repartida. Un trenc de beix a l'horitzó, un deix de verd arran de port, la murtra seca del casal, les bigues tosques de les naus, les veles teses al moment, impreses casulles del temps. I un tercer poema sobre el cel. Buscaves les clares paraules al cel, porcions, progressions i pulsacions del tot, migdia, capvespre, matí i mitjanit. Però no hi ha l'acoblament, ni l'anclatge que els medita, sols la roda primordial que exhala i orbita, silencis del món, dels àtoms a la pols, sospirs de l'univers, delit de déus. I aquesta mirada cap al cel, que és una mirada contemplativa, podria ser una contemplació estètica o una contemplació filosòfica, intel·lectual, o una contemplació espiritual, religiosa. L'última de totes, que és la religiosa, la trobem reflectida a la terra en aquells espais que s'han mantingut en el temps, que han perdurat, com són les ermites i els monestirs. Aquí teniu una imatge del claustre cistercenc de Vallbona de les Monges i amb aquesta imatge us llegiré 3 o 4 poemes del capítol central de Certesa de la Llum que relacionen aquesta mirada cap al cel amb la mirada cap a dintre i el qüestionament de qui som nosaltres i què hi fem aquí. Ara cerques la substància que sosté la teva clau, paradís d'estileria de l'essència decantada, de les runes que sepulten tantes aigües esmaltades, dins els cercles de la pedra tan concèntrics de miralls. Blancs cistercencs de les teves entranyes que s'arrelen i s'enclaven a la terra austeritat. Claustre de marbre, abadia ancestral, neolític de l'enigma. Ara vols llaborar el teu argent més real, que t'esbrina aquest silenci i et desbrida la paraula. Radical, ets el glaç més fractal del mundà, perquè res no posseeixes. I a l'últim bloc de Certesa de la Llum, el cel retorna a la terra. És ja un bloc que després connectarà molt amb el segon llibre, amb Boscana, i se centra en el bosc, especialment, en els espais de la muntanya. I aquí us ensenyo una fotografia d'una casa de pastor que està situada al Ripollès, entre Molló i la Frontera, on també s'han escrit alguns poemes que us estic llegint ara. Miro per on passa la llum, furgo en l'aire. Veig com les fulles sacsegen el vol que és dins seu. Aquest pelegrinatge de camins, aquest indagar d'arbres tan fulgents darrere dels marges. Dins de la planura del silenci il·limitat, sempre hi ha una branca que no veus. Viatges al cor de l'esquelet, t'escoltes l'aroma, només pel pur espai, batec del que ets.
Ormeig de mas antic, repic d'esquelles a la ment, oreig dels sentits, l'etern instant que calles, les lletres que no dius. No hi ha cap matèria que et pertany, tan sols la vestitud de l'habitar. La saba solitària s'escampa per la tarda, res més que l'eure del seu cant. I aquest Certesa de la llum ens porta cap a Boscana, que, com bé has explicat, Miquel, va aparèixer l'any 2018. Porta un pròleg fantàstic de Lluís Calvo. Ara us en llegiré un fragment i un epíleg del David Fernández. I com diu el títol, Boscana presenta un itinerari per dins del bosc. És un endinsament no només en un espai físic, geogràfic, sinó també mental. El bosc, que tant apareix també en la poesia romàntica, o el bosc lul·lià, el bosc de creixement personal, que apareix, per exemple, a Blaquerna o a Mica Amat. El bosc que també és generador de silencis, aquests silencis que connecten amb la vida ermitana. I sobre aquests silencis, Lluís Calvo diu al pròleg: el silenci és una revolució, com ho és l'esperit que es posa en marxa. Davant d'una societat basada en els estímuls reiterats, en la sobresaturació que mai no resta satisfeta del seu escreix i en l'explotació i la destrucció hiperbòlica de la natura i de les persones, la veu de la poeta s'erigeix des de l'ànima ermitana, lluny dels capteniments necis, buscant un recés que desemboca en la pròpia veu poètica. Hi ha dos elements que sorgeixen a Boscana, un d'ells és l'aigua, i aquí us presento una fotografia d'un abeurador, d'un antic abeurador, pel Ramat del Pastor, també del mateix lloc que veieu abans, aquesta casa de pastor del Ripollès. I aquest abeurador, amb aquesta aigua també element primordial, us llegiré els primers poemes de Boscana. Abans que la font perdés l'aigua, teixíem tots els salms, cantàvem com els avis, pledejàvem a les valls, parlàvem la llengua dels arbres i escrutàvem amb les mans núvols i cimalls, nuats a la terra, plens de dits sembrats, moríem dansant. I del Ripollès anem al Montseny, a les pedres que envolten, les pedres gegants que envolten el pantà de Santa Fe, on també he escrit alguns d'aquests poemes. Aquestes pedres silencioses que evoquen el silenci, aquestes pedres primigènies que ens porten a l'origen de l'univers. El silenci de les pedres, origen i final, avui t'arrossega per l'arbreda. Perfàs el corriol, la branca més etèria, i en tu flueix el bosc, fugar del temps que rela. Secret insondable, el jup inconscient, el cor se t'inunda a la terra. I el cos es torna tronc, la túnica branquell, i el vol de la paraula es va d'ocell, s'anovi entre els arbres. Un element important a Boscana és l'arbre, aquest lligam entre cel i terra, que és l'axis mundi, o l'arbre sapiencial que també trobem en tantes cultures primigènies. Descobrir l'olor de l'arbre que impregna el teu matí.
descobrir que el teu matí fa olor d'arbre. Arbre que s'alça a l'endins, cor desplegat en paisatge, arbre d'espirals, laberints i clarianes, arbre ànima. Un altre cop al pantà de Santa Fe, un dia de tardor, i aquesta fotografia acompanyarà uns haikus que són al centre de Boscana, que parlen des d'aquesta natura. Suren els nenúfars a l'estany del verd intens, sempre arrere sempre. L'ocell a l'ampit és ocell que vol ser ocell, jeure's i envolar-se. Vora l'estany, sola i solitària, s'alça la liària. Són les meves veus, creixen en la boira, suren com ocells. Sap l'abadia, la pujada al cim del cor, secret de pedres. El bosc fa de nord, allà on els trèmols són, sols, branques que no jutgen. I finalment, aquest itinerari poètic de cel, terra, bosc, va parar a la pedra, que ja havia anat sortint, i la pedra és aquell element que ens retorna als ancestres, als avantpassats, i que té un paper important al llibre de Revelacions. El llibre de Revelacions porta aquest pròleg de la Tònia Passola i una aquarel·la del pintor Jordi Pagès. Jordi Pagès ha fet una suite d'aquarel·les al voltant del llibre de Revelacions. El llibre en porta una, no és aquesta, no és la que veieu, però tenia ganes de mostrar-vos aquesta també, perquè és aquesta fulla essencial, aquesta fulla suspesa enmig del buit que representa també aquesta connexió, aquesta via unitiva amb la natura. I del pantà de Santa Fe anem a les Valls d'Àneu, al Pallars Sobirà, una imatge de la Noguera, una altra localització geogràfica on he escrit els meus poemes, que em serveix per començar els primers versos del llibre de Revelacions. A punta de clar, a prec d'un embruix, desperto els meus designis. Una branca de futur en alquímics algoritmes dalt del cel. Remor, qui diu? Un vol d'imprecacions contra sentit signa l'aigua, la memòria de les fonts, l'espina d'una gruta matriarcal urpant-se'm. Així, cada mot espiga al sol un temple, un presagi que s'agita com ocell sagrat al vent, pels paisatges insurrectes del meu signe. Tot és vestigi d'un temps, vesta de Celístia, Déu més antiga, castres irrompents, en l'ombratge fugitiu d'aquesta crida. La pedra, un altre dels elements importants al llibre de Revelacions. Aquesta és una pedra que va ser descoberta l'any passat a Tarragona, fa 30 centímetres, medeix 30 centímetres i té més de 12.500 anys. I com veieu, a la imatge hi apareixen dos ocells, un animal molt simbòlic, i al costat dues figures humanes que sembla que cacen aquests dos ocells. La pedra és interessant perquè ens explica que ja hi havia una narrativitat en aquella època, però també ens explica aquest element de l'ocell, que sembla que és una grua, que també ja tenia un simbolisme en aquells temps. La pedra, com a retorn a aquests orígens de l'home, on hi havia aquesta natura, aquesta presència de la natura,
Ho venc del vell món que s'estén entre tu i jo, com el fil des del cor d'un calze de lotus que floreja. He vist el teu vesc, l'anel del teu rostre, un fòssil d'hibernació latent, vingut d'altres temps. Una altra imatge del Pallars, de les valls d'Àneu, una imatge de la muntanya des del bosc, des de l'arbre, i aquest poema. Vida d'abans, al fons d'un bosc, llàntia ineluctable, flora foscant i llebeig de tot enigma fet altar. Les fulles dels segles em germinen a les mans, tinc l'ànima de sari i l'esguard de brials. Soc terra, soc aigua, llum brodada a l'espai, el jub mil·lenari. Una imatge que sembla una fotografia, molt semblant a l'anterior, no són les valls d'Àneu. És una obra de Caspar David Friedrich, segurament el coneixereu per la seva obra del Caminant sobre el mar de núvols, i ja sabeu que és un dels principals pintors del romanticisme alemany, i m'agrada molt aquesta visió de la petitesa humana de les seves obres. Veiem una petita construcció arquitectònica davant de la immensitat de les muntanyes de Teplitz, i amb aquesta imatge, aquest poema. Parlen els arbres entre ells i el somni s'escampa, d'ocell en ocell, de branca nua en branca. El torb descabdella la muntanya, pel glaç il·luminada, la saviesa reserada, l'aigua presa, fonda dels anys. Una imatge de la Via Làctia, d'aquest possible esclat inicial de l'origen de l'univers i d'aquestes pedres que es van repartir amb aquest poema. Pronuncio una pedra present, ni nervo el gresol subterrani. El seu crepuscle ardent, translúcid, de teixit de l'univers. Pronuncio una esfera dins l'aire, un còdex d'aigua i vent, fragment d'infinit immutable per transcriure enllà del temps. La pedra de l'espai i la pedra a la terra, una fotografia de Sant Pere del Burgal, també a les valls d'Àneu, envoltada de les valls, isolada. I els últims versos del llibre de Revelacions, la natura ens porta cap a l'amor. I es comencen a albirar alguns temes diferents de tot el trajecte poètic que venim fent, però que van directament relacionats. És aquesta unió amb l'exterior, amb la natura, la que també ens fa unir a les persones. I amb aquesta imatge meravellosa d'aquestes mores a punt de sortir, hi va aquest poema. Grana la vida, com l'ànima d'amor, com un arbei qu'omple la frau de tota bresca amb aroma de bosc. Grana la mel, grana el desig, l'atles encès del paradís, per on s'apressa l'impuls de l'envit, ancorat en el misteri de dos cossos que es naveguen tan ardents la seva pell, sols de paraules. La penúltima localització és el Ripollès, al costat de Sant Joan de les Abadeses, on també s'han escrit alguns poemes del llibre de Revelacions, la Gorga Malatosca, on diuen que hi anaven les bruixes a trobar-se. Diré la remor de l'ermita, el cor del batall, el bes enverdissat de la llunària,
falguera del cingle més alt. Diré la vella borda, la gorga malatosca, la trena de loja i vestal. Margilo les mans per venir, el cos de gessamí, morir així. L'aquarel·la d'en Jordi Pagès, que trobareu a l'inici del llibre de Revelacions, amb aquests ressons també molt lul·lians. I l'última localització que us mostraré us serà molt coneguda, els que sou de Sant Cugat, que és l'ermita de Sant Vicenç del Bosc. I amb aquesta última imatge, l'últim poema del llibre de Revelacions. Tu que vens assedegat de paraula que és remensa, tu que cerques cau antic en els còdecs de l'avís, desa el desig lluny del foc de la lletra i destrena l'àmbit or del teu encís. Cerquen els mapes que remouen el teu ventre en la terra primigènia que recorre el teu destí. Tot és ancestre, magma i renís.